Actualment, aquesta és una imatge excepcional al Garraf. Una família d'astors xops sota una pluja torrencial. Tota una escena del passat. Fa més de 2 anys que no plou de veritat al massís. El bosc cada cop està més sec. Els esquirols no paren de cercar menjar. Amb la sequera costa molt més trobar bones pinyes. Les merles també han patit una tardor amb menys fruits i cucs per alimentar-se. Malgrat això, 3 parelles d'astor intentaran criar aquest any. La parella urbana, la parella de la vinya i la parella dels garrofers. Nosaltres les acompanyarem en una aventura on cadascuna tindrà un final diferent. Som a finals de gener i aquest gaig acaba de descobrir un niu amb branques verdes. Tot indica que els astors de la parella que anomenem urbana tornaran a criar aquí aquest any. Avui, el mascle visita el niu per posar noves branques. Aquest mascle és el mateix de l'any passat i el podem distingir per la seva anella a la pota esquerra. Espera la femella, però aquesta té un aterrar que realment espanta. Però de sobte, el mascle deixa de visitar el niu. Al final, sembla que la femella l'ha animat a fer-ne un de nou. El mascle ara s'afanya a completar l'obra. No hi ha res que es pugui resistir a la seva força constructora. Excepte els crits de la femella que el reclama. Impossible resistir-se a una còpula. El dia 23 de març tot s'atura. Sense motiu aparent, el mascle ha desaparegut. Però la vida continua i sempre hi ha algun altre mascle buscant casa. De moment, ja tenim un jove pretenent que visita el niu. Als pocs dies apareix un altre mascle. Aquesta vegada és un adult. Qui serà el proper mascle d'aquest territori? Fins l'any vinent no ho sabrem. Aquesta parella tan cridanera és la parella dels garrofers. És la primera vegada que té videoseguiment i ens té preparada una història amb un final realment sorprenent. L'any passat van estar competint amb uns aligots per veure qui ocupava el niu. Al final, els aligots van guanyar i van criar un pollet. Però aquest any la sort ha canviat i han estat els astors qui han expulsat els aligots del seu territori. De totes maneres, tenir un niu massa popular pot ser una font de problemes i han decidit fer-ne un de nou. Som a mitjans de març i ja sembla que l'obra està finalitzada. Només resten les últimes còpules. Tot fa pensar que la cria és imminent. El 26 de març ja tenim el primer ou. Els propers dies n'hi hauran més. Però fins tenir tots els ous, no s'ha de covar gaire perquè, si no, els polls naixerien amb massa dies de diferència. Serà millor anar a donar un vol. A partir d'ara, la femella ja comença a covar regularment.
Avui, el mascle està disposat a col·laborar, però sembla que la femella no vol el relleu. Són dies tranquils, encara que de vegades toca suportar visitants motoritzats. Els dies van passant i de quan en quan toca descansar i revisar les plomes que envolten la placa incubatriu. La femella aprofita el període d'incubació per mudar les plomes i és especialment espectacular la muda del plomissol, que és molt aparent a partir dels 15 dies de començar a covar. Per fi, el 4 de maig, a les 7 del matí, neix el primer poll. I 2 hores després, neix el segon pollet. Dos dies més tard, neix el tercer pollet. Ja tenim la família al complet. Només resta recollir l'última closca. Aquest any sembla que el mascle tindrà feina amb 3 boques que alimentar. Però el dia 8, a les 6 de la tarda, sorpresa, sorpresa! Apareix un quart pollet quan ningú ho esperava. Hi havia un ou que havia quedat amagat al fons del niu. El patufet té un repte per davant. Els 4 dies de diferència amb els germans grans fan que li costi arribar al menjar. Cada dia la diferència es nota més. Però el petitó és un lluitador i mica en mica va tirant endavant. Encara que sembla difícil agafar aquests gegants. Avui, males notícies per les garses. El mascle ha localitzat el seu niu i cada parell d'hores els hi roba un pollet. Però les garses no es tenen por. Són petites però valentes i es mantindran hores assetjant el niu de l'astor per recordar que elles saben lluitar per la seva pollada. Avui és nit de lluna. Tot sembla tranquil, però de sobte se senten crits al niu. Al matí veiem que un pollet ha desaparegut. La nit és traïdora, però encara queden 3 pollets i cal seguir alimentant-los. Però arriba una altra nit i es repeteixen els crits. És el Duc, que ha tornat a sortir de casa i es vol emportar els altres pollets. L'atac ha estat terrible. El Duc ha decapitat un poll, però no pot menjar-se el cap i el deixa al niu.
Al final s'emporta 2 pollets. La nit és el regne del duc. L'Astor no pot fer res més que acceptar-ho. El dia següent veiem que ha sobreviscut el pollet més petit. Ser petit de vegades té els seus avantatges. El cap de germà avui l'ajudarà a sobreviure. A la natura no es pot desaprofitar res. Torna la nit, però aquesta vegada la femella vigila atentament en l'obscuritat. Protegeix el poll com pot i de sobte veu uns ulls brillar a la foscor. Es llança contra ells i els fa desaparèixer. Per fi és de dia. Una nova nit vençuda és una nit menys que resta per abandonar el niu. I com cada dia, la mare alimenta el pollet. Comença una altra nit. Avui la femella no es veu perquè vigila camuflada des d'una branca amagada. De sobte apareix el duc i la femella, com un llamp, l'agafa i el llença fora del niu. L'Astor desapareix entre crits de lluita. Al cap d'una estona torna a aparèixer el duc. Observa detingudament el niu, esperant el millor moment per atacar. Però la sospita que torni la mare el fa allunyar de nou. Al final, un atac fulminant. I el duc arrastra el pollet a la foscor del bosc. Al matí següent, la femella plora a la solitud del niu. I el mascle porta una presa a un niu sense pollets. I torna la nit i torna el duc. Vol revisar si s'ha deixat algun pollet. Al matí, el mascle fa l'última visita al niu. Aquest any no veurem volar cap jove sobre aquest territori. Les lleis de la natura són implacables. Decideixen cada dia qui serà el depredador i qui serà la presa. És l'única manera de mantenir l'equilibri al bosc. Però la vida al Garraf continua. Aquest altre niu que visiten els esquirols i les mallarengues és d'una parella d'astors que anomenem parella de la vinya. És veïna de les altres parelles. Però al niu li pesa un obscur passat. L'any anterior, aquest gamarús es va menjar els seus pollets. La parella encara no ha superat el trauma i enguany, primer la femella i després el mascle han fet una sola visita al niu. Saben que ja no és un lloc segur per criar. Finalment, en un bosc més apartat, han fet un nou niu. Però al final, el seu esforç ha estat infructuós.
A l'últim moment, inexplicablement, han abandonat la cria. Esperem que l'any vinent les coses vagin millor. Aquest any hem vist que difícil és criar al bosc. Ni tan sols els depredadors estan lliures de ser depredats. La sequera posa al límit totes les espècies i la taxa de natalitat s'ha reduït a nivells molt per sota dels últims anys. Però la natura sempre s'adapta i reneix de les situacions més difícils. Esperem que l'any vinent tornem a veure els joves astors d'aquestes parelles volant pels boscos del Garraf.